Hola, bona tarda. Em presentaré, jo sóc el Jaumet, la meva mare es diu Ramona Closa i som la tercera i quarta generació de l'Hostal Jaumet de Torà, de la comarca de la Segarra. Avui la meva mare ens farà unes faves a la catalana. Aquí tenim les faves ja, prèviament abans ja bullides. Amb els seus ingredients que hi posarem són cansalada viada, fresca, la botifarra negra, botifarra blanca i panxa o ventre. Això és el ventre, la botifarra blanca i botifarra negra. Això ja és bullit. Després, una miqueta de ceba i all, ben trinxat amb una picadora, o la juliana ben finet, tomàquet, evidentment sal, pebre vermell, pebre negre, una cabeça d'alls, menta i 2 fulletes de llaurer. Evidentment l'oli, una miqueta de brou i per acabar li posem una miqueta de licor que és anís i menta. Bueno, doncs ja que hem vist tots els ingredients, si cas comencem a fer les faves. Vale. Posem-ho aquí. Vinga, posarem aquí. Vale. A veure, posarem el foc una miqueta més fort, perquè nosaltres cuinem amb carbó i el foc és diferent. El del gas anem una miqueta de bòlit, Mentre vostè si cas fa les faves, ja farem... Ara la ceba i l'all, el primer. La ceba i l'all. Vale. Jo, mentrestant, doncs faré la... Fregirem la cansalada. Que val alguna més? No, ara de moment no. Cuidar que no s'escatxigui. Ja puc posar-hi. Tomàquet. Sí. I la fulla de llaurer quan hi posa? Això li podem posar ara, que Sí? no n'he dit. Vale. Ah, sí. Va. Hi podem posar. Sí, ja està. Ah, sí. Mentrestant això s'acaba de coure. Aquesta cuina tan gran. Bueno, veus? Veus, que bé. Bueno, com que la panxeta ja la teníem cuita, la botifarra blanca i la botifarra negra també estava bullit, ara només el que farem és que es acabi de coure amb l'oli i amb el gust que agafarà de la cansalada. I aquí agafi el Ara no? una miqueta de brou hi tiraria aquí. Sí? Sí. No tot, no, només una mica. Em dirà prou. Vale, Prou? ja està, ja. Prou. Una micorrina de pebre. Pebre negre? Sí. Una cullerita. Ah, sí, val. Una miqueta, perquè tingui una miqueta de gust, no gaire, no. No gaire, ja n'hi ha I el prou. pebre vermell? Vermell també, perquè agafa una miqueta de color. Ah, sí, hi prou. I els alls, Ja això n'hi ha quan prou. els hi poso? L'all no cal perquè representa que ja l'has posat aquí. Ah, blanc picat, que hem posat aquí amb el tomàquet. Ja no n'hi ha més Va, necessitat. així ja en teníem prou. I sal n'hi ha posat? Que sigui. Ah, ja està. Molt bé. Ara aquí podríem tirar les faves. Les faves es poden posar? Molt bé, doncs les faves que havíem bullit abans, ja les tirem amb el sofregit. Que els hi poso totes o què? Sí. No. Per dir? Igual. És igual. Bueno, Ja per està les bé. que queden ja, no? Bueno, vale. Ah, una bona rebenadeta. Veus que vagi agafant aquest gustet. Ah, sí. Vale. Això també fa bona olor, Vale, veus? Ja està. Al final hi hem trobat el truquet amb lo del gas. Ah, veus? Què hi posem més aquí? Una miqueta més de brou. Sí? I llavors ja podem tirar això i ja està. Bueno, l'anís i la menta. Ah, després tenim que emborratxar una mica. Ah, bueno, vale, ja està bé, anem. Prou? Sí. Això què et sembla? Li posem ja? Jo li podia... Ho Sí? poso l'anís i la menta, un raget Va. també,
Bueno, jo, com que això no li tinc la mà trencada, Va, doncs jo li li tiraré. deixo l'anís i la menta, a veure, deixa'm fixar No, perquè una altra no. vegada ja ho sàpigui com va. Vale, ja està. Molt bé. Ara ja podem posar això i ja està, i que bullin. Ara tenen de bullir I puc tirar tot això? tot, Tot barrejat? tot. Ara, doncs, un quart d'hora aproximadament. O potser amb el gas No, una mica més fort o lent? Ah, així, lent. El foc lent, com si Vale. fos mitja horeta, no? Sí, veu? Ja estan. Ara tapadetes i que vagin bullint. Com estarà això ja? Ah, doncs ara ja dura estar. Ja fixa't, veus? Estupendo. Ah, que bé. Quina oloreta. Llàstima que vostès que estan a casa no la poden sentir, però francament fa una oloreta que estan molt bones. Em sembla que té que estar molt bones. Vale. A veure, provaré que no fossi cas que... No et cremis. Boníssim està. Bueno, doncs ja estan acabades. Ja podem servir-les. Aquí les faves. Com veieu, hi ha el tros de panxeta, botifarra, Cansalada, blanca, la cansalada, negra. en diem allà. cansalada. Botifarra blanca, botifarra negra. Bo, tampoc no pretendrem que ens menjar-les totes, no? Deixarem una miqueta, Posa una mica de botifarra negra que es vegi. La botifarra negra sempre queda més desfeta. Bueno, aquí quedarem al plat. Posa-hi una miqueta més, que no es vegi tan suc. Una miqueta Una més. miqueta més espesset. Més Ah, així, vale. Allí. Aquí. Vale, ja està. Bueno, si tinguéssim una fulleta de menta, que també quedaria bé, però com que en aquest moment no en tenim, posem una miqueta de julivert. El plat ja està acabat. Aquestes són les faves, pues, que diem faves de l'hostal. I només els tinc que dir, pues, bona tarda i que aprofiti.